I per tant, ja amb l'opció de que es podien fer altres coses, que hi haurien altres possibilitats, i parlo de la possibilitat que donaria en el seu moment un federalisme, que hi creiem i que pensem que és possible, és evident que amb el govern, i no només amb el govern, amb els moviments polítics més importants que en aquest moment hi ha, diguéssim, doncs això es veu difícil, i per tant per això entrem molta gent del PSC a posar-nos aquests interrogants, i per tant per això sóc aquí. Jo penso que hi haurien hagut altres solucions i que hi ha hagut possibilitats d'altres solucions, però en aquest cas, amb la situació que estem de degradació, d'anada cap enrere, doncs en el seu moment jo em plantejaré, no cal el mateix dia, però em plantejaré realment si és possible o no és possible fer una altra cosa. I jo penso que aquest moviment ha de donar força a una decisió final que haurà de prendre molta gent. Que vegi que tot allò que demanàvem en aquell moment, aquella sensació del que podíem tenir, doncs que primer va semblar que anàvem endavant, però que després, i no ara, sinó ja fa temps, la sensació és que hem anat al darrere, que no ens han entès, que no ens han cregut o que no ho volen creure. Mireu, jo sempre he pensat que el més important d'una societat és precisament que se senti partícip, per tant, que pugui participar d'allò important que s'esdevé en la seva societat. Jo penso que en aquest moment la situació, les coses, els moviments està tan encès, no? Penso que és tan profund a la vegada, tan interessant a la vegada, que jo crec que és quan, i almenys jo crec que m'he donat compte que la gent sent i tenim la necessitat de decidir.